El Lleida Esportiu va sumar 3 punts d'or davant l'Ontinyent, en un partit en què l'expulsió del visitant Muñoz al minut 44 va facilitar la feina als homes d'Emili Vicente. En la primera meitat, cap dels dos equips va arribar en claretat a l'àrea rival. Tant el Lleida com l'Ontinyent no trobaven la pausa necessària al mig del camp, abusant del desplaçament en llarg en reiterades ocasions. Al minut 15, Asier va estar a punt d'inaugurar el marcador amb una rematada de cap que Alberto rebutjava amb encert. La jugada clau del maig arribaria al minut 44. Muñoz feia un clar penal sobre Imaz, costant-li la segona targeta groga i l'expulsió. Asier no desaprofitava l'oportunitat i avançava els blaus just abans del descans. Estava una mica trabat, no hi havia massa fluïdesa, els dos equips feien bona pressió i costava crear ocasions. Nosaltres n'havíem creat una, clara, un remat de cap de l'Asier, i bé, a l'últim tram de la primera part ha arribat aquesta acció que des de la banqueta m'ha semblat que era un penalti clar i ens ha donat l'avantatge, i crec que ha estat una jugada important perquè quedar-nos amb superioritat numèrica ens ha permès afrontar la segona part amb més tranquil·litat. L'Ontinyent va acusar el fet de jugar amb inferioritat i al minut 67 Imaz es plantava sol davant Alberto i es superava en qualitat. Amb el 2-0 el partit va quedar sentenciat, però el Lleida no en tenia prou i la tripleta formada per Cheik, Imaz i Asier va buscar ampliar el marcador. Al final, una victòria important que permet als blaus situar-se a tan sols 2 punts de la zona de play-off. Som molts equips els que estem allà lluitant per arribar a dalt, però el que volem és competir i ser un més dels aspirants. I de moment aquesta victòria avui era importantíssima perquè ens arriba un calendari difícil i perquè també suposa gairebé, no definitivament, però separar-nos molt de baix i mirar cap amunt de forma decidida. La pròxima jornada, els blaus visitaran el camp de l'Huracà València.